Dissabte arrenca amb un munt d'activitats programades per totes les edats. D'una banda, se celebra la Mostra d'Art Firar i la trobada d'associacions veïnals i entitats culturals, sense les quals aquesta festa major no hagués estat possible. D'altra banda, els més petits han gaudit durant tot el matí d'activitats tals com la Festa de l'Escuma o el repartiment de globus. Thank you.